El tema dels horaris, nosaltres ja fa molts anys vam intentar, en aquest mercat, vam intentar obrir totes les tardes. La veritat és que vam fracassar en dimarts i dimecres perquè ens era totalment insostenible econòmicament i familiarment pels venedors. Llavors ens vam quedar amb el dijous a la tarda, el divendres tot el dia, bueno, tal com està ara muntat, que no deixa de ser un horari el suficientment ampli per les condicions que té el barri, perquè el barri és un barri dormitori, no ho perdem de vista, no és un barri cèntric, i a més per el mix comercial que té el mercat, que és excessiu, com passa a molts mercats. Dit això, pensem que després d'una remodelació en què aquest mix comercial es millorés i es reduís a un mix racional, les possibilitats econòmiques que tindrien els venedors sí que donarien per fer un horari lo suficientment ampli com per donar tot el servei que es pugui donar en el barri. En principi vivim tot el dia. La parada sempre està oberta, del matí fins a 8:45 de la nit. S'ha de fer. Jo recomanaria que s'obrís per la tarda perquè el públic del matí és diferent del de la tarda, completament diferent. El públic de la tarda és la gent jove, amb fills, de 30 a 40 anys, un perfil molt concret, que per la matí és evident que no pot venir, de cap manera. Hem d'intentar que aquest públic fidelitzi la seva assistència al mercat. De quina manera? Obrim per la tarda. Migdies, tardes... És dur, és molt dur, perquè són moltes hores obert i s'ha d'estar. El tema de los horarios es un tema complejo. Yo creo, por mi experiencia, en los tres mercados de Concepción, San Gervasio y Hostafrancs, es que mucha gente viene a comprar por las tardes. La gente viene a comprar más relajada, la gente viene ya sabiendo lo que quiere, con más tiempo quizás, y lo hace porque trabaja o porque por la mañana tiene otras actividades. Yo creo que pudiendo abrir por las tardes, en el caso de San Gervasio, atraería más gente. También encuentro que ya no vienen los clientes a las 7, ni a las 7:30, ni a las 8, sino que a partir de las 9, 9:30, quizás sería adaptarnos más a los horarios más de comercio a pie de calle para que el cliente tenga un abanico más grande de posibilidades.